Hola. Hola. Bon dia, bon migdia. Bon dia. Moltes gràcies per ser aquí, els mitjans. Avui n'hi ha el doble que l'última vegada. Que vam fer una roda de premsa, eh? Sí. Justament el doble. Vinga, doncs comencem. Avui volem fer una presentació de les activitats de premsa que estan programades per l'Ajuntament. Com sabeu, aquest Ajuntament des de fa ja molts anys ha apostat per la cultura i nosaltres seguim apostant per la cultura i intentant consolidar aquestes activitats culturals que des de fa anys es van fent, alguna nova, però considerar-la i tirar-les endavant. Veureu que són activitats molt diverses, no ens assentem només en un tipus de cultura, no ens assentem només en una de les arts, sinó que són activitats diverses i que hi ha una mica d'oferta per a tothom. Res més, perquè el que ha de parlar aquí és el Jordi Palomino, que és el regidor de Cultura, que és el que us farà la presentació de les activitats que tenim programades i que no són les úniques. Hi haurà alguna que sí pot ser i disposem de temps i de la part econòmica segurament les veurem ampliades. Però de moment aquestes són les que hem consolidades i que ens ens presentarà. Moltes gràcies. Gràcies, alcalde, a la premsa que ens acompanyeu, públic i tota la gent que ens segueix via streaming per les xarxes socials. L'alcalde s'hi referia, Puigcerdà fa molts anys que s'ha consolidat com una vila amb una activitat cultural de primer nivell, ja no només per totes les entitats i associacions que durant tot l'any fan cultura, fan activitat i que es consoliden al llarg de tot l'any, sinó també des de l'administració pública, des de l'Ajuntament, es té aquest objectiu de portar a la cultura de major nivell a casa nostra i que Puigcerdà també sigui referència en quant a alguns dels festivals que es duen a terme són d'alt prestigi i d'un gran nivell cultural. Com deia, a Puigcerdà s'hi fa cultura al llarg de tot l'any. El terme cultura segurament és una de les substantius més difícils de descriure i cada persona en pot trobar una accepció molt diferent, però en definitiva cultura, al meu entendre, també és aquella manera de llenguatge, aquella manera de comunicar on no arribem a fer-ho amb l'idioma i amb les paraules i amb això sorgeix la dansa, amb això sorgeix el teatre, teatre musical, sorgeixen totes les disciplines artístiques possibles, sorgeix la pintura, etc. I per sort a Puigcerdà en tenim una bona mostra de tot tipus d'activitats culturals, de gent molt diversa que d'alguna manera o altra en participa. Comencem aquesta temporada d'estiu amb les activitats culturals que s'inicien amb la Setmana Cultural del Roser de Puigcerdà, que és la setmana prèvia a la Festa Major i que és un escalfar motors per tot l'estiu que ens ve per davant. L'esperit de la Setmana Cultural del Roser ve a ser allò de recollir en una setmana, intentar sintetitzar totes aquelles entitats, associacions, personalitats que d'una o altra manera fan cultura a la nostra vila. És impossible aglutinar-ho tot en una setmana, però sí que cada any tenim una petita mostra de diferents associacions, entitats i personalitats de la vila que participen d'aquesta Setmana Cultural. Es comença amb l'Associació Cerdanya Musical, que duen a terme aquest any el Festival Musical Anastàcia. Per tant, també serà un musical amb un contingut històric important per tota la història dels últims tsars russos, portada a l'escenari. En aquest sentit, també felicitar-los perquè cada any ens porten musicals de gran nivell aquí a casa nostra. I tota la Setmana Cultural, a més, tindrem disciplines culturals de tot tipus. Des de presentacions de llibres, que en tindrem 3, principalment per autors de casa nostra, parlant de temes de casa nostra. Tindrem mostres i activitats amb els castellers, la Colla Castellera de Cerdanya. Aquest és un exemple d'una entitat cultural que no fa gaires anys que va aparèixer, però que s'està consolidant i que nosaltres com a Ajuntament també estarem al seu costat, evidentment, perquè es pugui continuar
consolidant i fer activitat en el món casteller, que era una activitat que aquí a casa nostra, a Cerdanya o al Pirineu, no estava tan arrelada, sinó que ve més de terres del sud. Tot i l'activitat d'associacions d'aquí, també es portarà aquest any, per exemple, el Maclari, que ja havia vingut alguna altra vegada, per tant, tornarem a tenir màgia, que és pel final per tots els públics, per totes les edats. Tindrem espectacles infantils, tornarem a tenir una edició del Festival de Música Antiga dels Pirineus, que es durà a terme a Puigcerdà, i també les diferents corals, com la de Santa Maria, que interpretaran diferents concerts al llarg d'aquesta setmana. Si haguéssim de buscar un dia clau de la Setmana Cultural del Roser, aquest vindria a ser el dia 6, a les 6 de la tarda, al pati del Museu Cerdà, en què es farà entrega del Premi Roser Vila de Puigcerdà. El Roser Vila de Puigcerdà és un dels guardons més importants que pot donar l'Ajuntament i l'esperit del premi és poder donar a una persona, entitat, associació o grup de persones que no necessàriament han de per què ser de Puigcerdà o de la Cerdanya el reconeixement a haver contribuït d'una o altra manera a la cultura de la nostra vila. Aquest any no és una persona, sinó que torna a ser una associació, és l'associació de la Cerdanya Film Festival, que és un festival, en aquest cas de cinema, que s'ha consolidat amb el temps. Varen començar en el Museu Cerdà, ara ja celebren tota la seva gala en el Teatre del Casino Ceretà, ho fan al llarg de l'estiu, i penso que és important que una entitat com ells, que han sabut posicionar Cerdanya al mapa d'una manera molt diferent, que és a través del cinema, a través de la pantalla, i això també és cultura, en definitiva. Poso l'exemple sempre que ells han estat capaços de patrocinar la Cerdanya perquè anuncis que es veuen al Japó d'aigua embotellada o de qualsevol altres tipus de productes, és gràcies a la Cerdanya Film Commission i al Festival de Cinema que la Cerdanya es transporta més enllà i es fa a través del cinema. I aquest any hem volgut posar en valor la seva tasca. No només per això, la cultura, moltes vegades que es diu que la cultura pot ser un accessori i en podem prescindir, també és economia, perquè en aquest cas els guardonats durant diversos dies, setmanes, porten a casa nostra diverses persones que es venen a hospedar en els nostres hotels, que venen a gastar en els nostres restaurants i les nostres botigues. Per tant, amb la cultura el que també estem fent és dinamitzar tota l'activitat econòmica i cultural de casa nostra. Per tant, una cosa és indestriable de l'altra. En qualsevol cas, la Setmana Cultural del Roser és el tret de sortida a tot un estiu de programació cultural. Després tindrem la Festa Major, però això ja s'anunciarà en una altra roda de premsa. Més enllà, tornem a repetir amb una nova edició del Festival Transfronterer Puigcerdà-Bormedà. L'essència d'aquest festival és la multidisciplinarietat i la diversitat cultural de tot tipus. Per això, en aquest festival, tot i que hi haurà novetats que ara explicarem, tornem a tenir els acordionistes del Pirineu, en què se celebra a Puigcerdà el concert amb acordionistes vinguts des de la Sibèria, des de Cuba, dels Estats Units i de tots els indrets del món, amb un concert que realment et transporta per tot el globus terraqui. Tornarem a tenir teatre, en aquest cas amb una obra que és Cunyades, principalment a càrrec d'actors del programa de TV3 Polònia, per tant, una comèdia que és important durant aquesta època a l'estiu poder riure. Tornarem a tenir espectacles pels joves de la casa, en aquest cas ho farem amb el Príncep Totilau, que és un espectacle que es durà a terme pels carrers de la vila, ja ho vam tenir l'any passat i per tant els més joves, els més petits, els més menuts també podran gaudir de la cultura a casa nostra. També continuarem amb el concert a 4 cors, en què ens tornarem a oferir un dels concerts com cada any, una de les corals, que en tenim diverses a casa nostra, en el llarg d'aquest festival transfronterer. I aquest any ens hem marcat un nou objectiu, que és apropar la cultura i diferents registres musicals a un públic que potser no està tan acostumat. Per exemple, amb l'objectiu d'apropar l'òpera al públic generalista, amb l'Orquestra Simfònica del Vallès iniciem dintre del Festival Transfronterer un cicle d'òpera al carrer en què es faran representacions
d'òperes d'un format d'una hora, perquè evidentment no es pot representar una òpera sencera al carrer amb tota la seva forma i contingut. Són formats d'una hora en què el que volem és dinamitzar el teixit comercial de la nostra vila, que hi hagi un diàleg entre la vila, entre els carrers, entre les places de Puigcerdà amb la cultura, entre la gent i la cultura. Per això tindrem en un parell d'ocasions aquests cicles d'òpera al carrer en diversos indrets, cruïlles de la vila, concretament amb dues obres conegudes per tothom. Una és Romeu i Julieta i l'altra El barber de Sevilla. Serà una novetat, veurem com funciona. Jo penso que serà enriquidor, serà una manera d'apropar un registre artístic que, si no t'agrada molt, moltes vegades no hi vas, serà una manera d'apropar-ho al públic generalista. Aquesta és una de les novetats. Per altra banda, el que també farem és apropar altres tipus de música al carrer, com farem jazz i duets que també es duran a terme a les Cruïlles, i col·laborant aquest any amb l'Escola Municipal de Música Isi Fabra i també amb la voluntat de donar sortida a tots aquests joves que ja s'estan consolidant també en el Conservatori de Música dels Pirineus i estan formant els seus grups, però en definitiva joves que surten de l'Escola de Música de Puigcerdà, aquest any també tindran un espai dintre del Festival Transfronterer perquè puguin dur a terme la seva actuació musical, a més remunerada com no pot ser d'altra manera, perquè creiem que la cultura s'ha de poder pagar com és normal. I amb això tenim un festival transfronterer que una vegada més es consolida. Com veieu, són activitats de tipus molt diverses, però que són per tots els públics, per totes les edats, i es durà a terme al llarg de tot l'estiu. Abans d'entrar en l'últim festival, tornem a repetir amb el cicle de sardanes dels dimarts, al vespre, que es durà a terme a les diferents places de la vila. Anirem i serà itinerant, però també és és un dels cicles de sardanes més reivindicats perquè en tots els dimarts tenim al voltant de 200-300 persones que sempre esperen poder ballar i aprofitant el bon clima, les bones temperatures, és un bon moment per recollir-se a les places i als carrers. I per últim i per acabar, es consolida un any més el Festival de Música de la Cerdanya, que vindria a ser l'estrella de la corona de la programació de l'estiu, no per la quantitat, sinó pel contingut que se li vol donar. Com sabeu, uns que ja s'han convertit en membres de la casa són l'Orquestra Simfònica del Vallès i, per tant, aquest any no fallaran i tornaran a venir. Sempre s'intenta, amb aquesta voluntat d'apropar la música de cambra i l'orquestra a públics més diversos, al jovent, etc., s'intenta fer dos concerts, un estrictament de música clàssica, en aquest cas tindrem la 7a Simfonia de Beethoven, que encara no s'havia dut a terme a Puigcerdà. De vegades és complicat perquè van passant els anys i vas destriant tot allò que ja s'ha fet i que, clar, com que cada vegada van passant més anys i es va consolidant, cada vegada és més complicat escollir algun títol que pugui encaixar i que la gent el tingui més o menys conegut, però que no s'hagi dut a terme en el passat. En qualsevol cas, tindrem la 7a de Beethoven, que serà el dia 2 d'agost, amb l'Orquestra Simfònica del Vallès, i amb això obrirem el festival. El preu serà de 18 euros i aquí sí que m'agradaria fer una puntualització perquè l'esforç que fem des de l'Ajuntament per apropar la cultura a tots els públics i fer-la realment popular i pública es demostra amb aquests preus. Si bé aquest mateix espectacle a Barcelona pot costar al voltant de mitjana de 40 euros, aquí per 18 euros, entrada anticipada 20 a taquilla, en pots gaudir amb la mateixa qualitat perquè és la mateixa Orquestra Simfònica del Vallès que toca en el Palau de la Música Catalana o a l'Església de Sant Domènec. El 9 d'agost continuem amb la mateixa Orquestra Simfònica del Vallès, però amb un registre totalment diferent. Sempre es fa un concert més clàssic i després se'n fa un altre de més alternatiu. L'any passat vam tenir el pop rock simfònic. Aquest any tornem a les bandes sonores, és un concert que ja s'havia fet altres vegades, però amb un registre totalment diferent perquè el fil conductor del concert serà basat en heroïnes
del cinema. Les grans dones o les grans pel·lícules en què les dones han tingut un paper rellevant en aquestes pel·lícules. Sonaran temes com Mary Poppins, Kill Bill, Memòries d'Àfrica o Desayuno con Diamantes, per tant, temes que tothom coneixerà, per tots els públics i per totes les edats. Continuarem el 14 d'agost amb un concert d'un grup d'instruments de vent, que tot i tocar instruments de vent, interpreten tot tipus de músiques i de melodies amb Spanish Brass Quintet. I després tancarem el festival el 17 d'agost en el Teatre del Casino Ceretà amb el cor gospel de Girona, prop de 60 cantants que ens interpretaran el típic gospel que tots podem tenir en ment. Amb això tenim un festival de música de la Cerdanya amb quatre concerts, però d'un alt contingut i d'una alta qualitat, i també per puntualitzar a nivell econòmic, que també penso que és una derivada important que moltes vegades la gent es pregunta, el festival pràcticament, gràcies a les subvencions, i aquí aprofito per agrair per una banda a la Diputació de Girona, que ens torna a donar el seu recolzament finançant part del festival. S'inclou aquest any també subvencions de l'IDAPA, l'Institut pel Desenvolupament de l'Alt Pirineu i de l'Aran. Aquest any també hem treballat perquè patrocinadors privats, tant amb aportacions directes monetàries com amb l'espècie, col·laborin en el festival, i també, evidentment, els voluntaris de l'àrea de cultura, que també vull aprofitar per agrair-los, així com a la tècnica, la Mari Carmen Ramon, que si avui fem aquesta roda de premsa és perquè fa molts mesos que es treballa en tota una programació que avui presentem perquè tota la gent de Puigcerdà, tots els veïns i veïnes, en puguin gaudir, puguin escollir. Hi ha una paleta de colors ben diversa per decidir en què un vol gaudir l'estiu, però també amb la mirada posada tota aquella gent que ens ve a visitar, que ens ve a veure durant l'estiu, que puguin també gaudir de la cultura de més alt nivell. I amb aquesta programació el que penso, sobretot amb el Festival de Música de la Cerdanya, consolidar Puigcerdà com un destí turístic de primer ordre també a nivell cultural. En principi això vindria a ser tot. Tot això no treu tota l'activitat que es du a terme festiva lúdica de les festes majors, de la festa de l'Estany, que posteriorment ja es farà roda de premsa explicant totes les activitats que es duran a terme, però el clau estrictament cultural de l'àrea de cultura, avui presentem els dos festivals, la Setmana Cultural i el cicle de sardanes, perquè ja les entrades es puguin posar a la venda immediatament dels diferents espectacles, dels diferents concerts, del teatre, del Maclari, etc. I esperem poder tornar a repetir amb les bones xifres que hem vingut tinguent en els darrers anys. Els diversos concerts s'han vingut emplenant i sempre han faltat de fet entrades perquè no en quedaven més. Això també ens ajuda molt a l'hora de finançar aquests festivals, que gairebé tenen un cost, com el Festival de Música de la Cerdanya té un cost zero per les butxaques dels puigcerdanesos i puigcerdaneses, perquè entre les subvencions que reben tant de la Generalitat com de la Diputació de Girona, així com el retorn amb entrades, la gestió econòmica que s'ha fet, és possible que aquest festival no es tingui un cost per les arques municipals, que en qualsevol cas tampoc passaria res, però sí que és possible, fent aquesta bona gestió, poder presentar en aquests termes. Per part meva, res més, i si la premsa teniu alguna pregunta, algun aclariment o alguna cosa o algú, respondré. El Festival Transfronterer, ho torneu a fer a Bormadam o perquè l'any passat Bormadam no hi era? Exacte. De fet, aquesta és una bona puntualització, el Festival Transfronterer va néixer en tant que Transfronterer perquè la participació era mixta tant de Puigcerdà com de Bormadam. Nosaltres no deixarem d'oferir l'oferta cultural que s'ofereix en el Festival Transfronterer. No puc, també de cara al futur, haurem de plantejar si ha de ser un festival transfronterer o no, perquè si és transfronterer hi han de participar les dues parts. En qualsevol cas, sigui dintre del Festival Transfronterer o amb un altre cicle,
l'Ajuntament de Puigcerdà continuarà programant per l'estiu, aquest evidentment, i pels que venen, el festival transfronterer o no, tota la programació que ja hi havia. Però responent a la pregunta, Bormadam aquest any no hi torna a participar. Per tant, això és una de les raons que ens farà replantejar de cara a l'any que ve, sense deixar de fer absolutament res del que fem als festivals. Al final, el contingut és el que importa, i no tant el contingent, però l'important és que el contingut es pugui continuar duent a terme i ho continuarem duent a terme, i si hi ha canvis seran estrictament en clau de criteri de l'àrea de cultura perquè s'hagi de renovar alguna cosa. Però no. Poso un altre exemple, en paral·lel, el Festival de Música de la Cerdanya va néixer fa 40 anys a Llívia, Puigcerdà s'hi va sumar fa 8 o 9 anys. Aquest és el segon any en què a Puigcerdà hi participem en solitari, però perquè és un projecte en el qual hi creiem, parlar el contingut i parlar el nivell cultural que ve a casa nostra. Penso que tenir l'Orquestra Simfònica del Vallès a casa és un privilegi amb el tipus d'espectacles que s'ofereixen. La gent així ho gaudeix, per tant, ens agradaria a nosaltres que Llívia ens continués acompanyant en aquest festival perquè va néixer amb ells, però evidentment nosaltres no ho deixarem de fer perquè circumstàncies d'altres municipis que no hi entro i no ens pertoca a nosaltres valorar no ho puguin dur a terme. En qualsevol cas, nosaltres estem amb mà estesa a la col·laboració amb altres municipis, tant amb Bormadam en el cas del Festival Transfronterer, així com amb Llívia en el cas del Festival de Música de Cerdanya, però bé, les portes de l'Ajuntament estan obertes per quan s'hi vulguin reincorporar i ja està. Maria. El nom haurà de canviar, no? Exacte. Mantenim la programació, però el nom queda una mica... Bueno, ho valorarem també, vull dir que perquè tot el que transfronterer, el nom significa que poden vindre la gent de l'altre costat de la frontera. O sigui, potser haurem de treure Puigcerdà per matar, però això és una cosa a valorar. A veure també quina disposició hi ha de cara a l'any que ve. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. El que sí que volia tornar a refermar el que s'ha referit al Jordi. A l'àrea de cultura hi ha uns grans voluntaris, no és que siguin molts, però sí uns grans voluntaris, que sense ells totes aquestes activitats, amb el cost que han de pagar els que han de veure, els espectadors, no es podria fer. Vull dir que des de l'Ajuntament, en aquests voluntaris de l'àrea de cultura, doncs un gran agraïment per l'esforç que estan fent. I moltes gràcies. Gràcies. Voleu fer la foto amb els cartells com cada any? Bueno, doncs felicitar-te per aquest programa que ens presenteu. No, al contrari. I esperem que tingui la ressonància que es mereix.